El Palau Robert havia fet una exposició fa un parell d'anys sobre les actrius catalanes al segle XX i ens va encarregar en Rock que féssim el mateix amb les dones que es dedicaven a la música al país. I llavors nosaltres vam començar a documentar-nos, em van encarregar començar jo a obrir camí i entre tot l'equip d'en Rock doncs, hem assolit aquesta macroexposició que trobava al Palau Robert fins al 23 d'abril. Doncs et diré que tot va començar, nosaltres des de fa 5 anys fem uns volums, uns CDs dedicats a les veus de dones amb el suport de l'Institut Català de les Dones i arribava ja el 5è CD i vam pensar que seria bonic fer alguna cosa més gran, parlar de ja 100 artistes, però quan va venir l'encàrrec del Palau Robert vam anar documentant-nos i anava ampliant-se aquest nombre. Jo vaig arribar fins a 500 i se'm va acudir a tenir com a leitmotiv un vers de la Maria Mercè Marçal que es diu Serem 500, serem 1000, que surt d'un poema que li va dedicar Marina Rossell. I llavors ens anàvem documentant de cançons de tots els gèneres musicals perquè això sí, perquè tingués un ordre a l'exposició doncs vam pensar que anés fent el recorregut del segle a través dels gèneres musicals i aleshores ens vam trobar que el Lluís Andrau va dir és que arribarem a les 1000. Llavors hem estat tots aquests mesos investigant, sabem que no és exhaustiva del tot perquè evidentment un segle no es pot recollir en una exposició, però sí que ha estat una recerca intensa i estem molt contents i de fet la gent ens ha valorat molt el treball que hem fet.